frío, no me caigo. Però això és igual, no pateixis. No passa res. Agafeu-lo a vernís, perquè si no hi ha vernís... Alguna cosa, caballero, que vostè ha fet per la premsa. Justo al final lo estamos grabando para la International Pictures Italy. Vinga, agafeu, que jo el pugui enregistrar un moment. El dia em vaig quedar amb les ganes d'una feluca d'aquelles, però no hi havia temps per res. Tants temples... Tants temples. Explica'n a ti, on anem al final? Estem per la mata del pa. No? Altra banda? Thank you.
Sí, sí, mira, mira, mira aquests. Mira aquests de disseny. Mira aquests de disseny. Thank you.
Aquella d'allà és família, aquella. N'hi ha més al darrere, amagades. Thank you.
sorprens la grandària que té, l'enorme extensió, són quilòmetres, eh? Més de 15 quilòmetres o 20, de punta a punta, això és molt gran, perquè són 30.000 hectàrees per 10.000, són 4 més 4, són 8 cifres. Calcula. És molt gran això, molt gran, molt gran, molt gran. I després sí, és... És aquest l'embarcador? Aquest d'aquí és, mira. Sí, sí, sí. Aquí hi ha unes cruixes, mira, unes closques, mira, mira, mira. De les antigues, les has vist abans? De lo que abans hi havia. Al delta també hi havia un múscul de l'Ebre, molt, molt gran, però van portar un de no sé on, que es fica a l'Ebre i fa malbé les turbines de les centrals. És d'Amèrica, no és d'aquí, no és típic d'aquí. I resulta és com quan van posar Iduro, al pantà de Miquinensa, a Aragó, que és un pitjor de 2 metres que passa 200, passa amb el tauró, i el van ficar per tenir pesca, per els grups de pesca. Sí. I resulta que és una plaga, perquè és un animal que s'ho menja tot. Tot. No deixa créixer les... No, no, l'autòcton. És aquí l'embarcador. Sí, sí, sí. Ah, sí, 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 estava a prop. Sí, sí. Sí, estem anant per aquí. Sí, sí, sí. I on estaven els ànecs i la garça? És curiós. Molt màgic. Molt... Sí. Home, és molt de fins. Mira, mira, veus la garça allà? Amb l'herma, amb el pal? La veus? La pel·lícula. Mira, com és. De pel·li. Quan veig la pel·li aquesta... Mira, mira, sí. I em posa la boca per ahir. La reserva de vida.